com era compartir l'escenari amb la gent que ha guanyat els premis d'aquesta nit. No, jo hi soc des del primer any, no és aquest el primer any. Bé, hi soc amb totes aquestes mogudes importants i de dignitat jo ho trobo molt emocionant i que és una tasca que, un cop més, la societat civil ha fet un pas més cap endavant. És d'aquests guardons, aquests premis, aquest reconeixement a gent que va fent les coses així una miqueta, com calladeta, però que sàpiguen que al darrere tenen molta gent compartint aquest sentiment i que les circumstàncies potser a vegades no has pogut donar la cara, però que estem al darrere i que estem amb ells. En última hora estem pel país.